Bueno, moltes gràcies a tothom per ser aquí. Ara em toca a mi fer una mica del meu autobombo. Jo estic a Catalan Films. Catalan Films és la marca de promoció internacional de l'audiovisual català que té l'ISEC, l'Institut Català d'Empreses Culturals. Llavors nosaltres treballem per la internacionalització de tota la indústria catalana i tenim dues àrees molt clares de treball, que són per una banda la part de festivals, i estem en contacte amb tots els programadors de festivals que puguem, sobretot els més importants del món, i explicar-los quina és la producció catalana que s'està fent en aquest moment, què és el que podria ser seleccionat en els seus festivals, i intentar promoure doncs, que aquests films tinguin una sortida en els seus festivals. I per altra banda, el que fem és muntar delegacions de productors en mercats internacionals. I en aquest sentit viatgem a Berlín, Cannes, a Ventana Sur, a nivell de cinema, a nivell de documental fem Sunnyside, a nivell de televisió MIPTV i MIPCOM, i hi ha un llarg etcètera de mercats. Llavors el que us volia ensenyar, un segon, és la nostra web nova, que és l'eina que fem servir per posar-nos en contacte amb vosaltres. I sobretot és on vosaltres podeu trobar la majoria dels nostres recursos. Nosaltres tenim una base de dades de gent interessant rebre les nostres alertes, i les alertes és allà on nosaltres informem de les convocatòries. Anem en aquest mercat, parlem amb aquest festival, enviem les produccions aquí, etc. Bé, a través del web podeu subscriure-vos a aquestes alertes, i també hi ha una pestanya on posa alertes i podeu comprovar totes les convocatòries que tenim obertes en aquell moment. La nostra web nova, aquí baix de tot, com us dic, us podeu registrar les nostres alertes, i aquí dalt de tot teniu una pestanya d'alertes i podeu veure tot el que tenim obert en aquest moment. Mercat de documentals de Sheffield, un BR Lab, un laboratori de projectes en desenvolupament per als que ho necessiteu, i etc. Una altra de les eines que tenim en aquesta web és que és una base de dades enorme de tota la producció catalana, i en aquest sentit us animem, sisplau, que introduïu les vostres produccions. Per exemple, 30 alumnes de la Diana. Aquí podeu pujar les vostres produccions, però per altra banda també podeu consultar els equips tècnics de tothom. Per exemple, busco un muntador. Què ha fet l'Anna Faf? Que tots segur que n'hem parlat aquests dies. Doncs si funciona, vas a veure en totes les produccions que ha participat l'Anna Faf. A part d'això, tenim la guia de festivals i mercats. Aquí no entraré perquè no vull que no funcioni. Però podeu consultar tots els mercats internacionals, pràcticament hi són tots, jo crec, i tots els festivals internacionals. Hi ha tota una sèrie de cercadors, podeu posar els filtres que facin faltes per dates límit, per mes de celebració, per tipus de festival, per tipus de producció que voleu enviar, etc, etc, etc. Val? I llavors, jo crec que nosaltres el que som la plataforma que us empeny a que viatgeu en aquests festivals. La Hebe i en Javier us han explicat, és molt important viatjar als festivals, conèixer la gent en persona, saber tocar-los, saber el feeling, què fa cadascú. Doncs no podeu viatjar tot arreu. Nosaltres som els que us expliquem on podeu anar, què podeu fer, quin projecte tens que jo t'acompanyo i et dic quins són els millors llocs on pots presentar-lo, quina pel·lícula tens que jo et dic quins són els millors festivals per la teva pel·lícula. No totes les pel·lícules han d'anar a Cannes, no passa res. També el que us deia, no? els festivals de classe A tenen tots laboratoris, mercats relacionats. Llavors, per exemple, Berlín té el Berlinale Talents, però el Talents també està al Festival de Guadalajara, al Bafici, a Tòquio, a Sarajevo, que crec que la Pilar hi va anar. Què més? A Locarno hi ha una acadèmia que tanca el plaç per inscriure's demà, per estudiants, per nous directors, i és un dia de formacions. I nosaltres treballem amb el Festival de Rotterdam, per exemple. El Festival de Rotterdam té el Rotterdam Lab, que és una plataforma de promoció de nous productors, de joves productors. L'any passat hi vam tenir la Mireia Graell, que està per aquí,
i cada any hi hem anat tinguent dues persones. Llavors allò és un lloc meravellós per fer networking també. Sobretot Rotterdam el que té és que és un festival molt petit i que tot el mercat està centralitzat en un mateix espai. Llavors dinars, esmorzars, estan tots allà mateix i podeu conèixer els commissioning editors, els sales agents, qui us faci falta. I conèixer joves productors que estan en la mateixa situació que vosaltres. Una altra de les eines que nosaltres també tenim per promocionar nous realitzadors és el Shortcut, que potser ja molts de vosaltres el coneixeu, que és el catàleg de curtmetratges. Obrim la convocatòria més o menys a principis de juliol i es tanca a setembre-octubre. I el que busquem són curtmetratges inèdits o pràcticament inèdits que hagin de començar la carrera de festivals a finals d'any, l'any següent. I nosaltres els acompanyem en aquest, portant la distribució en festivals internacionals. Llavors, també us encoratgem a que us apunteu a cursos internacionals, com bueno, hem tingut aquí el Torino Film Lab, però per exemple també nosaltres tenim un tracte amb l'EAVE, amb Producers Network, i llavors el que tenim és que per presentar-te normalment has de pagar, llavors nosaltres tenim un tracte perquè els productors catalans no hagin de pagar aquesta inscripció i això ha resultat en que fa 4 o 5 anys que tenim normalment dos productors participant en un curs de professionalització internacional dels millors del món segurament. El Doc Incubator és un altre taller però especialitzat en el que és la postproducció de documentals. Llavors es treballa molt el muntatge, però també es treballa tot el que és la part de materials de promoció de cara a festivals, donar a conèixer aquests works in progress de documentals a sales agents i a festivals. I són uns 7-8 documentals que són seleccionats en aquest taller cada any, però que llavors pràcticament tots viatgen en festivals de classe A. Per exemple, l'Alba Sotorra hi va estar amb el seu anterior projecte. I no sé si la Carla us ha parlat de l'Ecran Plus, que és un altre taller molt interessant, on si t'escollen el projecte, està pensat per nous realitzadors només, per nous directors, i el que fan són tres workshops on el que es treballa és la direcció i es dona l'oportunitat a aquests nous realitzadors de començar-se a entrenar filmant una seqüència del seu primer llargmetratge. D'aquesta manera comencen a veure quins són els llenguatges que volen fer servir, explorar i acaben tinguent un teaser, seqüència, per poder ensenyar a mercats internacionals. A part de tot això que és internacional i que us encoratgem a que hi participeu, però que també entenem que són iniciatives molt cares, des de Catalan Films el que fem és treballar amb els festivals i mercats de Catalunya per tal de posar al vostre abast els experts internacionals. Treballem amb el MECAL, amb l'INEDIT, l'Alternativa, el DOCS Barcelona, el REC de Tarragona i em sembla que no em deixo res més. Llavors, en tots els casos sempre són reunions one-to-one amb els experts internacionals i el que fem és, en comptes d'haver d'estar acreditat, hi ha un dia o un matí que nosaltres organitzem una activitat que és oberta a qualsevol que ho necessiti, només us heu d'inscriure a través nostre i us posem a l'abast aquests experts. Hem col·laborat també amb Dones Visuals, amb aquesta acció que estem fent aquests dies i finalment amb el DEA, que sponsoritzem el còctel de clausura, però no ho heu de veure com un còctel, és un acte de networking. El que heu de fer és parlar entre vosaltres, conèixer la gent que ha estat aquí parlant i aprofitar el temps. Vale? Moltes gràcies. Molt bé.